Nova vaga en defensa de l'educació pública i en contra de la LOMCE. La convocatòria s'ha fet a tot l'Estat i ha tingut seguiment també aquí a Terrassa. Els manifestants s'han concentrat a la plaça del Progrés, on han llegit un manifest. Després, els estudiants han agafat el tren per participar en la manifestació de Barcelona. Bona nit, ahir els mostràvem algunes de les activitats que es van fer aquí a Terrassa en motiu del Dia Internacional de la Dona i avui els explicarem com va anar l'acte central que va tenir lloc als Amics de les Arts. Un debat que va tenir com a punt de partida el doble, la doble discriminació que pateixen les dones pel fet de ser dones. La jornada es va completar amb una manifestació pel centre de la ciutat contra les desigualtats i els maltractaments. creix l'activitat als hospitals catalans, però les llistes d'espera no es redueixen. Van créixer l'any passat gairebé un 2,5%, és a dir, en uns 4.000 pacients. Amb tot, va disminuir el temps en les intervencions més urgents com les oncològiques. Primera retrospectiva de Subiracs a Catalunya després de la seva mort, la mostra que acull el Centre Cultural és el preàmbul de l'Espai Sobiracs, el poble nou que s'inaugurà el 27 de maig. Les dues iniciatives pretenen que el gran públic redescobreixi l'artista més enllà de la Sagrada Família. Més d'un centenar d'estudiants terrassencs han manifestat contra la LOMCE. Exigeixen la retirada de l'actual llei d'educació i asseguren que continuaran lluitant fins a aconseguir-ho. També reclamen més inversió, rebaixar les ratios a les aules i també augmentar el pressupost per a beques. Nova vaga aquest dijous 9 de març en defensa de l'educació pública i en contra de la LOMCE. La convocatòria s'ha fet a tot l'estat i ha tingut seguiment també a Terrassa. Els manifestants s'han concentrat una vegada més a la plaça del Progrés, on han llegit un manifest. Just després han iniciat una marxa que ha passat pel carrer Gutenberg, la Rambla i la Rasa fins a arribar a l'estació del Nord. Els estudiants han agafat allà el tren per participar en la gran manifestació convocada a Barcelona a les 12 del migdia. Els participants exigeixen la retirada de l'actual llei d'educació i asseguren que continuaran lluitant fins a aconseguir-ho. Portem anys lluitant i sí, creiem que encara necessitem lluitar més perquè encara que s'han fet millores, no... Encara hi ha moltes diferències i una de les raons principals per les que lluitem és perquè privatitza el sistema educatiu i també invisibilitza les diferències d'identitat sexual. Avui el jovent de Terrassa es mobilitza per defensar l'educació pública de qualitat i laica. Eh, ens protestarem principalment contra la LOMCE i també contra altres motius contra, com pot ser el 3 més 2 i totes, totes les polítiques d'austeritat dels governs del PP i del Partit Demòcrata de Catalunya. El col·lectiu també reclama més inversió, rebaixar les ràtios a les aules i augmentar el pressupost per a beques. La vaga d'aquest dijous és la segona del món educatiu en el que portem d'any. Les dones denuncien una doble i triple discriminació pel simple fet de ser dones. L'experiència en la lluita feminista vista des de diferents mirades i condicions de les dones. És, aquest és el punt de partida, el punt de partida del debat organitzat aquest 8 de març amb motiu del Dia Internacional de les Dones als Amics de les Arts l'experiència en la lluita feminista vista des de diferents mirades i condicions de les dones. Aquest és el punt de partida del debat organitzat aquest 8 de març amb motiu del Dia Mundial de les Dones. Les dones i cada vegada més homes reivindiquen la igualtat entre sexes i denuncien que, a més de la discriminació per la diferència, la procedència o la llibertat sexual, les dones pateixen una doble discriminació pel simple fet de ser dones. En l'acte dels Amics de les Arts hi han participat activistes de diferents procedències que van explicar la seva lluita feminista a l'Amèrica del Sud, als països musulmans per la diferència de raça o per les preferències sexuals. Un debat seguit pel públic complia la sala i amb una nodrida representació institucional. Això vol dir que hem d'obrir els ulls i veure que la societat, històricament, socialment, ens adjudica uns rols a les dones. Uns rols que al final són papers, són, és un treball que ens dona, que produeix i reprodueix discriminació, violència, abús. Els éssers humans hem progressat més allà on hi ha hagut més llibertat, més igualtat, més justícia i més solidaritat. A Terrassa volem ser un d'aquests llocs que arreu del món són l'avantguarda del futur, els cobren camí, els que donen la mà per tirar endavant. Aquest crec que és el nostre compromís d'avui, de l'Ajuntament i de totes les entitats que treballeu tot l'any per la igualtat. Durant la xerrada presentada en format televisiu per la periodista Marta Baguer, es va continuar denunciant la bretxa salarial que pateixen les dones per la mateixa feina i condicions que els homes. També es van aportar algunes dades com que una de cada cinc dones ha patit alguna vegada a la vida algun tipus de discriminació, o que a Catalunya només treballen unes 13.000 dones discapacitades de les 260.000 que hi ha. Per a totes elles, una discriminació injustificable. Durant l'acte es van premiar les tres classificades en el concurs de cartells. Sofia Ugarte és la guanyadora del cartell oficial d'aquest any, mentre que Lídia Moreno i Elisabet Velázquez han quedat en segona i tercera posició de la desena de treballs presentats. Aquest és l'acte central dels organitzats amb motiu del Dia Mundial de la Dona, on també s'ha pogut gaudir de l'actuació dels alumnes al Conservatori. Doncs coincidint amb aquest 8 de març, s'ha fet una manifestació feminista a Terrassa contra les desigualtats i els maltractaments. La mobilització ha recorregut els carrers del centre de la ciutat sota el lima foc al patriarcat per mostrar el rebuig de les pràctiques del capitalisme i del patriarcat. Rudes Rebels, Fem Calle, Casal de la Dona, Arran i Quart Creixent, cinc grups feministes han convocat una manifestació amb motiu del 8 de març. Amb el lema Foca al Patriarcat, la mobilització ha recorregut els carrers del centre, una acció planificada per mostrar el rebuig a les pràctiques del capitalisme i del patriarcat. Centenars de dones que portaven una peça a lila han format una riuada que ha sortit a les 8 de la tarda de la plaça de la Creu Gran i han fet camí i aturades acompanyades de tabals i pancartes. S'han aturat a la plaça del Vapor Ventalló i al Raval de Montserrat i ha finalitzat la manifestació a la plaça Vella. Aquí, amb la peça de roba lila, han fet un mural i el foc, finalment, ha servit per cremar simbòlicament les diverses formes de violència que provoquen desigualtats i maltractaments vers les dones. L'ajuntament, durant el mes de febrer, ha estalviat fins a 4.000 euros en consum energètic en cinc equipaments municipals. Ha estat part del repte que proposava la marató d'estalvi energètic, en la que hi han participat 11 municipis més. L'Ajuntament de Terrassa ha participat durant el mes de febrer en la segona marató d'estalvi energètic que tenia per objectiu reduir almenys un 10% els consums d'aigua, gas i electricitat de diversos equipaments municipals. Aquest objectiu s'ha aconseguit amb escreix rebaixant el consum en una mitjana del 38%. Terrassa va escollir cinc equipaments per participar a la Marató. L'edifici de serveis generals de l'Ajuntament, de la plaça d'Idó, l'edifici de Glòries, el de l'Escola de Música, la zona esportiva de Can Jofresa i l'edifici del carrer Pantà. L'estalvi aconseguit en el seu conjunt ha estat de 34.000 quilowatts d'electricitat, el que representa el consum mensual de 140 famílies. També s'ha rebaixat el consum de gas en 21.000 quilowatts, que és el que consumeixen 45 famílies al mes, i el consum d'aigua ha baixat en 2.200 metres cúbics, el que gasten 740 persones. Aquestes dades es tradueixen en una reducció de 4.000 euros de factura, que es destinaran al magatzem elèctric solidari mitjançant l'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica i promoció de l'eficiència energètica, l'OFIMAPE. L'Ajuntament de Terrassa ha participat a la marató d'estalvi energètic amb 11 ajuntaments més, proposant idees d'estalvi energètic com desconnectar bombetes, ajustar aixetes, tancar llums a les hores de llum natural o parar a la calefacció en diferents zones o franges horàries. L'any passat a Catalunya va créixer l'activitat als quiròfans, però no tant com per reduir unes llistes d'espera que encara van augmentar una mica més, un 2,5%. A nivell local, l'espera per cirurgia oncològica és de 49 persones a la mútua i 29 a l'hospital. El 2016 va augmentar considerablement l'activitat als hospitals catalans, però no tant com per reduir les llistes d'espera que van créixer l'any passat gairebé un 2,5%, és a dir, en uns 4.000 pacients. Amb tot, va disminuir el temps en les intervencions més urgents, com les oncològiques i les de cataracte, genoll i maluc. L'any 2016 es van fer a Catalunya 406.214 intervencions quirúrgiques, un 13,6% més que el 2010. Del conjunt, el 17% van ser urgents. Són dades del balanç fet pel Departament de Salut que ha atribuït el repunt en les llistes d'espera a una conseqüència de la pròrroga pressupostària del govern català. A nivell local, Mútua i Hospital de Terrassa practiquen bona part de les intervencions urgents. Les llistes d'espera en cirurgia oncològica són de 49 persones a Mútua i de 29 a l'Hospital de Terrassa. Pel que fa a la cirurgia coronària, només hi ha un pacient en espera a Mútua. En els casos de cataracta, maluc i genoll, la llista d'espera arriba als 859 pacients a Mútua i als 427 a l'Hospital de Terrassa. Pel que fa a les consultes externes, la Generalitat afirma que l'activitat va augmentar a Catalunya un 8% durant l'any passat, mentre que el nombre de pacients va disminuir un 19%. Pel que fa al temps d'espera de 163 dies de mitjana, es va passar a 152. El Servei de Ginecologia i Obstetrícia de l'Hospital Mutua de Terrassa ha organitzat aquest dijous i divendres una nova edició del curs d'ecografia morfològica i funcional del sol palbià. Es tracta d'una formació teòrica i pràctica per complementar i millorar l'estudi de la patologia en aquesta zona. Entre d'altres, la jornada s'ha centrat en l'ús d'un programari especial i s'ha fet una ecografia en directe, a més d'analitzar casos pràctics complexes. El creixent interès de la societat científica en aquesta tècnica ha servit per destacar la utilitat de l'ecografia en el tractament d'aquesta patologia. De fet, l'Hospital Mutu de Terrassa ha estat pioner en la recerca de les aplicacions dels ultrasons en el sol pelvià. Demà arrenca la Copa de la Reina d'hoquei patins amb la participació del covès esfèric que ha estrenat, nou tècnic, recordem-ho, Joan Soler. Soler confia en donar la sorpresa i superar als quarts de final una fita que se li ha resistit a l'esfèric en les dues últimes edicions. Aquest divendres arrenca la Copa de la Reina d'Hockey Patins. El Covesa Esfèric l'afrontarà per tercer any consecutiu amb l'objectiu de trencar l'estadística de les dues últimes edicions i superar la primera eliminatòria. El Manlleu serà el seu primer rival als quarts de final. Les agarenques arriben a aquesta competició amb una dinàmica negativa de resultats. No podran comptar amb panxa a puerta sancionada en dos partits i amb l'ambient enrerit. Joan Soler és el nou tècnic des de fa una setmana convertint-se en el tercer entrenador de la temporada. Acostumat a jugar a finals, Soler avisa que no donin per mort al seu equip. Bé, jo vaig guanyar la Copa del Rei amb el Vic i vam guanyar el Barça quan no teníem cap, cap opció. Després vam guanyar el Reus, que tampoc ens donaven per guanyadors, i al final vam guanyar l'Igualada. Per tant, torno a repetir. La Copa del Rei, o la Copa del Rei en aquest cas, és un partit difícil el primer, són tres finals, i a l'equip que està més sencer i a l'equip que ho té més clar, doncs eh, s'endú la copa cap a casa. La clau jo crec que estarà en la perseverància i en saber aguantar fins al final del partit. Som un equip que comencem molt bé els deu primers minuts, però després fem un baixó en físic sobretot i crec que hem d'aprendre a dosificar el partit i a marcar les pautes. Sí. A mesura que passen els dies, les jugadors de l'esfèric es rearmen de confiança per la Copa. Almenys així ho han manifestat aquest dimecres en un especial del programa radiofònic Esports en xarxa. El Manlleu sempre ha sigut, ha sigut un rival fort per nosaltres, uh, és un dels rivals més durs i que sempre està lluitant, però estem, lluit, estem intentant lluitar per poder superar-lo i, i res, intentar arribar per primer cop a les semifinals. És una ocasió molt important i estem treballant molt perquè, clar, jugam contra un Malleu que sabem que és un partit molt difícil, però ho intentarem perquè, clar, volem arribar a la final. En cas de passar a semifinals, l'esfèric s'enfrontaria al vencedor del Gijón Las Rozas. La final, programada pel diumenge a les 6 de la tarda, serà retransmesa per la xarxa i es podrà seguir en directe per Canal Terrassa i pel Canal 159 de Movistar Plus. El teatre principal serà aquest divendres a la tarda l'escenari d'una nova edició de la nit de l'esportista. Terrassa premier, premiarà novament l'esport local en un certamen que amplia el nombre de nominats fins als 73. I és que s'incorporen dues noves categories, esportista màster de l'any i organització d'esdeveniments solidaris o d'integració social. Es passen, doncs, de les 12 fins ara a les 14. Com és habitual, 10 són els finalistes al guardó més preuat, esportista de l'any. Els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro estan molt presents ja que eh, set dels nominats van participar a la cita brasilera. La nedadora Sara Igascon va ser la guanyadora de la passada edició. L'acte, que començarà a tres quarts de set de la tarda, serà presentat per l'humorista Jordi L.P. El Club Natació Terrassa i el RAC han signat un conveni que contempla avantatges únics per als socis i també empleats que es donin d'alta al RAC, així com en els viatges dels equips de Waterpolo o de natació que es reservin a través de l'agència de viatges de la companyia. Amb el retorn del Club Natació Terrassa a la competició europea de Waterpolo, aquesta temporada va sorgir la necessitat de col·laborar amb una agència de viatges per als desplaçaments de l'equip. El club va apostar pel RAC i fruit d'aquesta relació ha sorgit un conveni que amplia la col·laboració a més àmbits. L'acord permet als socis del Natació accedir a una àmplia oferta de productes del RAC en condicions especials. Contempla avantatges únics per als socis i empleats que es donin d'alt al RAC, així com en els viatges dels equips de Waterpolo o de Natació que es reservin a través de l'agència de viatges de la companyia. Per al president del Club Natació Terrassa, Jordi Martín, aquest conveni és una aliança estratègica que dona valor afegit al fet de ser soci. Doncs, bueno, per nosaltres avui és un dia doncs important, de que aquestes dues marques doncs hagin arribat a un acord que es puguin associar i que doncs es pugui multiplicar doncs la seva presència en el territori i que els usuaris tant d'una com de l'altra doncs puguin gaudir conjuntament dels avantatges de d'aquest acord. I a més a més aquest acord doncs ens satisfà doblement perquè ens permet, el que deia el president, no, oferir avantatges exclusives pels socis pels empleats del club natació i a més a més ens converteix en l'agència oficial de viatges dels equips de waterpolo i del natació. El conveni té una vigència inicial de dos anys, però les dues parts ja han mostrat interès en ampliar-lo estudiant altres línies de col·laboració. Aquest any es celebra el 90 el 90è aniversari del naixement de l'artista Josep Maria Sobiracs. Entre els actes programats hi ha una retrospectiva única que arriba al Centre Cultural de Terrassa. En ella s'hi poden veure més d'un centenar d'obres que repassen totes les etapes de Sobiracs que tindrà el seu propi espai a Barcelona. El Centre Cultural acull des d'aquest dijous la primera exposició retrospectiva que es fa a Catalunya de Josep Maria Subiracs després de la seva mort. 75 obres, 40 escultures, 20 pintures i 15 dibuixos que repassen la trajectòria de l'artista dividides en quatre etapes cronològiques. Expressionisme, abstracció, neofiguració i metàfores. La mostra titulada Subiracs, figuracions i abstraccions s'emmarquen els actes del 90 aniversari del seu naixement i és un preàmbul del que serà l'Espai Subirax, que s'inaugura el 27 de maig al barri de Poblenou, davant de la casa on va néixer, amb un centenar de peces del llegat familiar. La historiadora de l'art, filla de l'artista i comissària de l'exposició, Judit Subiracs Borgalla, vol que el públic redescobreixi l'artista i que no sigui recordat únicament com l'autor dels grups escultòrics de la façana de la Passió de la Sagrada Família. El que intentem amb aquesta exposició que avui inaugurem i el futur espai sobirachs és no tant reivindicar l'escultor, sinó redescobrir tota la seva trajectòria, que no sigui només l'escultor de la Sagrada Família. De l'etapa expressionista, destacant les formes anguloses i les textures, la peça La família de 1953 no s'havia exposat mai fins ara. El seu discurs evoluciona fins a l'extracció, als anys més prolífics on combina diferents materials, formes i tècniques. Aquí mereixen especial atenció obres com Salm, la reproducció a petita escala de vocació marinera que des de 1960 es pot veure a la Barceloneta o Mèxic. Un encàrrec del país americà amb motiu dels Jocs Olímpics de 1968. Quan s'adona que el gran públic no entén la seva obra, tornar a reaparèixer la figura però fraccionada, és la neofiguració amb tot un joc d'analogies, dualitats i oposicions. I finalment, la darrera etapa de la seva vida amb les últimes escultures com Monument a Macià o Vuit Graons. I quan la malaltia li impedeix continuar esculpint, arriba la pintura acrílica als quadres de les peces que li agradaria fer o que va fer al llarg de la seva vida. La mostra es pot visitar a les sales 3 i 4 del Centre Cultural fins al 13 de maig. Coincidint amb la celebració del Festival de Jazz, arriba el menjàs que proposa gaudir del certamen des dels tastets de la gastronomia local. Durant tres setmanes, una quarantena d'establiments de restauració oferiran tapes i menús relacionats amb el jazz i amb els productes gastronòmics terrassencs. Amb el Festival de Jazz torna a Terrassa la ruta de bars i restaurants al Men Jazz una nova oferta gastronòmica inspirada amb la música de jazz. Durant tres setmanes que dura el festival, una quarantena d'establiments de restauració ofereixen tapes i menús relacionats amb el jazz i amb els productes gastronòmics terrassencs. Un cop més, alguns restaurants inclouen la botifarra Memphis Slim, producte oficial i representatiu del festival, fet amb xocolata negra i un toc de Jack Daniels, un producte creat pel certamen musical. El Gremi d'Hostaleria s'assumeixia a la difusió exterior de la ciutat amb una oferta pròpia àmplia i variada. Que posar en valor aquesta cuina de proximitat, aquest producte de proximitat que oferim amb aquesta la que anomenem cistella de terrassa gastronòmica, on hi posem aquell producte de proximitat de la terra i on hi destaquen, com s'ha dit, la botifarra Slim i la, la botifarra de músic. No, anar música. promocionant, anar promocionant la ciutat també des, de, des del paladar. Durant la presentació del menjars a la Nova Jascava també s'han recordat algunes de les novetats del festival. Que fem un primer, per primer cop un concert a Vila de Cavalls. Sí, sí, sí la comarca ens visita. L'any passat vam anar a aquest any hi tornem, i Vila de Cavalls. I farem un concert el dia 25, un dissabte, com si fos la plaça Vella, però a Vila de Cavalls. Aquest any a la ruta s'hi poden trobar des de tapes a menús complerts o al novedor menú bistró, un àpat a base de tapes i productes per picar, i tot acompanyat amb els vins i caves més suggerents. Els clients que participin en l'itinerari de restaurants podran puntuar fins a quatre establiments per la qualitat del seu servei. Entre els participants se sortejarà un viatge al Festival de Jazz de París, un àpat al restaurant Caprich i una caixa de pansa blanca de rebentors de l'ella. El Centre Cultural de Terrassa acollirà aquest dissabte la gala de dansa encapçalada per la superestrella del ballet Ibyan Ivan Vasiliev. Serà un espectacle format per autèntiques figures estel·lars del ballet rus amb primers ballarins de, de les principals companyies del país, el Teatre Bolshoi de Moscou, el Russian State Ballet i el Ballet Nacional de Polònia. Tot plegat amb la col·laboració especial del pianista i compositor Albert Guinovart. Precisament, i abans d'aquesta gala, un dels ballarins que actuarà està fent aquests dies una masterclass amb alumnes de l'Escola Espai Dansa d'Estudi de Mireia Ferrer. Ens referim a Alexander Smolianinov, primer ballarí del Teatre Bolshoi de Moscou, el qual fa dues classes de 50 minuts, una de nivell mig i una altra d'avançat. En la masterclass d'aquest dimecres hi han participat 26 alumnes de l'Escola de Mireia Ferrer. La gala dels Premis Enderrock 2017 tindrà eh, una cobertura informativa de més de 10 hores de ràdio i televisió en directe a la xarxa de comunicació local. Transmetrà avui, a partir de les 9 de la nit, Anderroc, aquests Premis Enderrock a través de més d'una dotzena de televisions locals, també Canal Terrassa i el Canal 159 de Movistar Plus. En concret, una desena dels principals mitjans digitals i portals web oferiran la gala en streaming, a través d'internet i s'oferirà un minut a minut d'aquest Enderrock.cat. Un cop acabi la gala, a partir de les 11 de la nit, la xarxa i televisió de Girona produiran un programa especial des del mateix auditori de Girona per recollir les opinions dels guanyadors i dels principals protagonistes. Recordem que el grup Terrassenc Doctor Prats està nominat a tres Premis Enderrock, entre ells el de millor artista. També optaran a millor disc per A Sighar i millor cançó per Ara. Els Premis Enderrock es decideixen, recordem-ho, per votació popular. Aquests premis en derroc acabem l'informatiu vespre d'avui. Recordin que poden seguir informats tant a la web terrassadigital.cat com també a la ràdio municipal i a les nostres xarxes socials. Que acabin de passar. Una bona nit.